Hola, us donem la benvinguda a l'informatiu del Gran Penedès. Tot seguit, als titulars, veiem els continguts més destacats d'avui. Passat Setmana Santa entrarà en funcionament a Vilanova i la Geltrú una unitat d'integrada d'atenció als infants i adolescents víctimes d'abusos sexuals. El Barnahus és un model pioner que impulsa la Generalitat i el de Vilanova, que ha presentat avui el president de la Generalitat, Pere Aragonès, es converteix en el centre de referència a la Vegueria Penedès. Les previsions auguren una primavera complicada per a les persones al·lèrgiques. Amb el nom de Temps de Cures, l'Ajuntament del Vendrell activa diverses propostes destinades a la conciliació familiar també durant la Setmana Santa. Vilanova i la Geltrú disposa ja d'una unitat integrada d'atenció als infants i adolescents víctimes d'abusos sexuals, que es preveu que entri en funcionament passat Setmana Santa. Coneguda com a Barnahus, és un model innovador que impulsa la Generalitat, que avui ha presentat el mateix president Pere Aragonès i que va començar a funcionar l'any 2020 a Tarragona. Aquest any s'expandeix arreu del país amb 12 Barnahus més, una a cada vegueria i 6 a la de Barcelona. El de Vilanova es converteix en el centre de referència de la Vegueria Penedès a Tarragona. Des que es va obrir el Barnahus el 2020 i fins al 2023 s'hi han atès 800 casos d'abús sexual infantil. És el Barnahus de Vilanova i la Geltrú, la casa de les xiquetes i els xiquets, un centre que té l'aspecte d'una llar perquè els infants i les seves famílies el reconeguin com un espai amigable que proporciona seguretat i confiança. Darrere d'aquesta aparença i sota el mateix sostre, hi ha la unitat integrada d'atenció als infants i adolescents víctimes d'abusos sexuals i un equip pluridisciplinari format en l'atenció a nens, nenes i adolescents de 0 a 18 anys. Avui s'ha presentat aquest espai de referència a la Vegueria Penedès amb la presència del president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, i els consellers vilanovins de Drets Socials, Carles Campuzano, i d'Interior, Joan Ignasi Elena. L'objectiu és evitar que la víctima i la seva família siguin els que hagin de recórrer les distintes instàncies que intervenen en aquests processos, com és el cas de la comissaria, el jutjat, el servei d'infància o el centre mèdic, entre d'altres. És a dir, que la criatura només hagi d'explicar la seva història una vegada, posant l'infant al centre de la intervenció. I que, per tant, siguin els serveis públics que estan per protegir-lo, que estan doncs, també per poder vehicular aquesta situació cap a l'administració de justícia, siguin aquests serveis els que es moguin i no sigui l'infant i els seus tutors, els que s'hagin d'anar movent per diferents espais. És sobretot per generar un espai amable, un espai on són els professionals els que estan al voltant de la víctima i per evitar la revictimització. El Barnahus és un projecte del govern català que implica diverses conselleries i amb la voluntat d'estendre unitats d'aquest tipus per tot el territori, com ho és ara també la seu de Vilanova, el 7è centre que es posa en marxa dels 13 programats i que començarà a funcionar a partir de dimarts. Un projecte pioner tant a Catalunya com a l'Estat espanyol que pretén que els infants i adolescents es vinculin a un binomi professional que habitualment està format per un psicòleg i un treballador social, que s'encarreguen del desenvolupament i la recuperació de les víctimes. Per què una situació tan dura, tan traumàtica, tan injusta, doncs, que viuen les víctimes d'abusos sexuals en la infància, doncs, es pugui superar, malgrat totes les dificultats, i es pugui tenir una vida el més plena possible, perquè tenen tota una vida per endavant, que amb l'acompanyament i amb l'empoderament i amb l'autoestima que hem de ser capaços doncs, de generar, han de poder-la portar a terme sense cap limitació. L'estratègia Barnahus té com a objectius la prevenció, la detecció precoç, l'atenció i la recuperació dels infants i adolescents víctimes d'abusos sexuals mitjançant una actuació i una intervenció coordinada. El servei de Barnahus té diferents vies d'entrada, com per exemple els cossos de seguretat, salut o educació, però la ciutadania pot accedir-hi mitjançant el telèfon Infància Respon. Seguim parlant ara de les al·lèrgies. Tot i les darreres pluges, la sequera i en general els efectes del canvi climàtic auguren una primavera complicada per a les persones que pateixen algun tipus d'al·lèrgia respiratòria. Tot i l'extrema sequera que estem vivint, els arbres, i en especial els ciprers, s'han carregat de flors de manera extraordinària i sorprenent, segons la xarxa aerobiològica de Catalunya. Han alliberat grans quantitats de pol·len amb pics de concentració molt elevada,
cosa que pot fer que persones que mai han patit al·lèrgia en desenvolupin. A més, les pol·linitzacions que habitualment anuncien l'arribada de la primavera, com ara la del plàtan d'ombra i la parietària, amb dos molt al·lergògens, s'estan manifestant ja a nivells alts, malgrat els recents episodis de baixes temperatures i les pluges dels darrers dies. La suma de factors augura una temporada complicada per a les persones al·lèrgiques, que dependrà de si hi ha episodis de pluja i vent i com són aquests episodis. Hem vist a l'hivern, no, els pol·lins típics de xiprer i avellaner que han pol·linitzat igual que sempre. I això que no ha fet que el canvi en la temperatura hagi disminuït els nivells de pol·len, amb la qual es preveu que la primavera sigui complicada i ara mateix tenim pol·len de plataner i pol·len de parietària a nivells molt alts. Si plou amb molta intensitat, el pol·len precipita al terra i fa que estigui més bé. Si veiem que les pluges són suaus i es mantenen, el que farà és que els pol·lens que venen a la primavera s'allarguin amb el temps i tinguem més temps de pol·linització. La Societat Catalana d'Al·lèrgia i Immunologia Clínica estima que el 25% de la població pateix rinitis amb o sense conjuntivitis al·lèrgica i fins a un 12% asma al·lèrgica. En aquest sentit, l'arribada de la primavera es nota cada any a les farmàcies per com són els símptomes de molestos. Comences a estornudar i ja no pares, o és esternuts amb ràfega, la mucositat és molt aquosa, la rinorrea, la caiguda de mucositat aquosa també és molt molesta. Clar, els pacients et venen i t'ho expliquen i sí que es nota molt la conjuntivitis al·lèrgica també és molt... amb l'agravant o amb la complicació de diferenciar, doncs, quan hi ha una rinorrea, si és de tipus víric, és un encostipat, o és de tipus al·lèrgic. Però bueno, això ens han de fer la pregunta i nosaltres els ajudarem. Però sí, notem molt el pic de símptomes i quan hi ha una agudització, perquè és molt molest. Des de les farmàcies expliquen que en molts casos les persones al·lèrgiques han de recórrer a medicaments antihistamínics, però també recorden que l'ús de la mascareta pot ser un bon aliat en els moments de més concentració de pol·len. No exposar-se en moments de molta concentració, dur les finestres del cotxe tancades i activar el filtre antipol·len quan anem en cotxe, portar ulleres de sol i treure's i rentar la roba quan arribem a casa i assecar-la, si pot ser a l'assecadora, són altres consells d'utilitat. El grup de voluntaris Barraques d'Ordal ha restaurat una vuitantena de barraques de pedra seca a Subirats. Porten 2 anys treballant per recuperar aquest patrimoni tan típic del paisatge penedesenc. La barraca E4 és la darrera que ha aconseguit restaurar aquest grup de persones voluntàries anomenat Barraques d'Ordal. Fa 4 metres de diàmetre i els hi ha donat molt de feina, però dissabte passat, després de més d'un mes treballant-hi, van poder acabar amb la seva restauració. En el termini de 2 anys ja portem una vuitantena de barraques restaurades al terme municipal de Subirats, majoritàriament a la zona de l'Ordal. El Joan Esteve Ros s'encarrega de planificar la restauració de les barraques i va començar just l'endemà de jubilar-se reconstruint una barraca que havia a la finca on treballava. I allà en un camp doncs, que anàvem a treballar hi havia una barraca que tenia la llinda a punt de caure, estava així inclinada. I jo sempre deia, collons, aquesta barraca caurà. I quan em vaig jubilar, el primer que vaig fer el primer dia, vaig agafar el cotxe, vaig agafar les enlles, vaig anar cap allà i vaig desbrossar tot al voltant, perquè primer has de començar a desbrossar-ho tot. I llavors vaig anar traient totes les pedres dolentes, que hi havia els voltants, que també estava bastant fotuda, i la llinda la vaig fotre a terra, perquè encara quedava la de darrere, que aguantava el pes de la teulada. I llavors la vaig anar restaurant, i vaig veure que em quedava bé, vaig anar a buscar ajuda per posar la llinda, perquè, clar, un de sol no el pot aixecar, això. I van vindre 2 companys més, em van ajudar, la vam ficar, i a partir d'aquell moment va ser com va començar l'afició a les barraques. Esteve va trobar la col·laboració del Jaume Soler Vendrell, que podia carregar les pedres adequades per cada barraca amb la seva camioneta, i el grup va anar creixent amb altres persones que volen recuperar aquest patrimoni. Jo, més que res, em dedico a això, doncs, a traginar pedres i a posar-ne alguna. Aquest ternal també l'he portat jo, que el tenia a casa, i sobre la marxa, a cada barraca, és que no hi ha 2 barraques iguales. Depèn de la barraca, que són menys altes, tenim una bastida, que tenim aquí 2 cavallets i el tablero aquell,
i quan no hi arribem posem les pedres sobre el tablero i anem col·locant. I bé, i la grava aquesta mateixa que veieu aquí l'hem anat a buscar allà en un camí, allà a Ordal, i l'hem portat a Cabassos, d'allà, perquè aquí no trobàvem grava per poder, diguéssim, reconjuntar totes les pedres que hi ha. I a cada barraca és un món diferent. El grup està integrat per altres persones voluntàries, Ricard Casas, Jaume Rovira, Joan Pons i Rosa Vendrell. Els voluntaris han inventariat i numerat totes les construccions que han anat trobant, fan seguiment dels treballs i tenen documentat l'abans i el després. A més, incorporen les barraques al catàleg Wikipedra, que recull les construccions de pedra seca de tota Catalunya. Una construcció de pedra seca s'aixeca col·locant pedra sobre pedra sense cap element d'unió entre elles, ni fang, ni argamassa, ni ciment. De manera que s'ha de trobar el punt d'equilibri entre elles amb l'ajut de petites falques de la mateixa pedra. La regidoria de Feminismes del Vendrell posa a disposició de les famílies serveis del programa Temps per Cures per Setmana Santa. Es programen activitats per nens i nenes que permetin als adults conciliar la seva vida laboral amb les vacances escolars dels seus fills i filles, amb casals, Can Goratge i la novetat d'enguany, els patis oberts a les escoles. En períodes com la Setmana Santa es fa complicat conciliar la feina amb la cura dels fills quan aquests tenen vacances i les mares i pares treballen. Per ajudar en aquest objectiu, la regidoria de Feminismes del Vendrell ha posat en marxa el programa Temps de Cures de Setmana Santa, que facilita la conciliació amb diferents propostes. Aquesta Setmana Santa, des de la regidoria de Feminismes, doncs hem sigut i som corresponsables amb la criança, amb les famílies del municipi del Vendrell. I ho fem amb tres serveis. Un d'ells és el Casal de Pasqua, que està ubicat a dues escoles, una al centre del municipi, a l'escola Marta Mata, i una segona escola, que està doncs, aquí als nuclis marítims, en concret doncs, a l'edifici blau de Comarruga, de l'Institut Escola Comarruga. Després, doncs, també, tenint en compte com és el nostre municipi, doncs, els diferents nuclis habitats, el servei de cures disposa del Cangobús, que el que facilita és que qualsevol família, visqui on visqui, tingui accés a aquest servei. I també doncs, a les tardes es continua amb el casal, amb el Can Goratge, al centre cívic l'estació. A més del casal de Pasqua, el Cangobús i el Can Goratge de tarda al centre cívic l'estació, s'ha activat la iniciativa dels patis oberts a les escoles. Com a novetat també, tenint en compte aquesta setmana de vacances, hem obert els patis de dues escoles per tal de que els nens i les nenes puguin gaudir també d'un esbarjo a l'aire lliure i de qualitat. Aquestes polítiques que van doncs, en línia per tal d'aconseguir la igualtat i la corresponsabilitat de les famílies i en compàs i en paral·lel amb les institucions, el que fan és això, doncs, aconseguir un temps de qualitat pels infants, un temps de qualitat també per les famílies i perquè tinguin temps per elles mateixes i puguin compatibilitzar els seus horaris laborals, els seus horaris de lleure i de benestar i la criança dels seus fills i filles. La iniciativa dels patis oberts demostra que el paper de les escoles, a banda de ser un referent formatiu imprescindible, pot esdevenir una bona manera d'oci en jornades, encara que siguin no lectives. Anem ara cap a Cubelles, que encara no compta amb un pressupost municipal per aquest 2024 i espera poder-lo aprovar en les properes setmanes. Seran els nous comptes amb els que es podrà gestionar el dia a dia del que queda d'any. Encara s'està treballant en la proposta definitiva que arribarà al plenari, però el govern cubellenc avança que després de les inversions dels darrers anys ara caldrà una certa contenció. A les portes del mes d'abril, l'Ajuntament de Cubelles treballa encara amb els pressupostos municipals prorrogats de l'any passat, però el govern cubellenc preveu poder tenir nous comptes d'aquí a unes setmanes. L'executiu tripartit d'Unitat Cubellenca, PSC i Comuns, amb majoria al plenari, està ara ultimant la propera proposta pressupostària i avança que seran uns comptes de transició, després d'uns anys de forta inversió a la via pública i de millora dels serveis bàsics.
Obres com les de Mestreder i la reforma del passeig marítim han suposat una forta despesa per a les finances municipals. El pressupost per al 2024 no disposarà de tantes partides per a nous projectes i caldrà trobar finançament exterior per executar-ne de nous. El remanent que existia a l'Ajuntament s'ha anat gastant aquests últims anys. No? S'ha fet a la biblioteca, a l'entorn de la biblioteca, Mestreder, el passeig marítim, s'ha arranjat en diverses places, com la que en diuen la del Condis. S'han fet, crec, forces actuacions que això ha minvat molt la capacitat d'inversor de l'Ajuntament. I bé, aquest any serà un any de transició a nivell pressupostari, això, de cara al 2025, intentar tenir més fortalesa. En matèria econòmica, l'Ajuntament de Cubelles avança que ben aviat els propers rebuts de la taxa de l'aigua seran més cars. De fet, al darrer plenari ja es va aprovar un nou increment de la taxa. El fet que l'Ajuntament cubellenc, com la resta d'ajuntaments, hagi de comprar l'aigua més cara a Aigües Ter Llobregat per subministrar-la al municipi, més les noves inversions de millora de la xarxa que es preveuen, farà que la taxa de l'aigua s'acabi encarint quasi un 20%, com també s'haurà d'acabar encarint la taxa de la recollida de residus. La taxa de residus, l'any que ve hi haurà molts grinyols a totes les poblacions. Penseu que hi ha una directiva europea que s'ha transposat a l'ordenament espanyol que diu que la taxa de residus ha de suportar el 100% del servei. Aleshores, què vol dir això? Doncs que ara, per exemple, a Cubelles, la taxa que paga per recollida d'escombraries als ciutadans cobreix un 60% del servei, del cost total del servei. Per al que l'Ajuntament de Cubelles també busca finançament és per al tanc de tempesta que s'haurà de construir per, conjuntament amb la nova estació de bombament al passeig fluvial, garantir el bon funcionament del sistema Vòrtex, un tanc de tempesta que podria finançar l'Agència Catalana de l'Aigua com a compensació per a la construcció de la planta desalinitzadora al municipi. I a Sant Sadurní d'Anoia, l'Ajuntament ha aprovat una moció de suport a la pagesia. També un homenatge a Guillem Agulló en una plaça del municipi. Són dos dels temes destacats del darrer ple municipal celebrat aquest dimarts. Aquest dimarts va tenir lloc sessió ordinària de ple corporatiu de l'Ajuntament de Sant Sadurní corresponent al mes de març. En la primera part de la sessió es van aprovar diverses qüestions d'organització, com la modificació de l'horari dels plens municipals, que tornaran a ser, a partir d'ara, a 7:45 del vespre. També es van aprovar les quotes ordinàries 2024 de la Mancomunitat Intermunicipal Penedès i Garraf per un import de poc més d'1.813.000 €, un import lleugerament superior a l'exercici anterior a causa de la regularització de les quotes. D'altra banda, després de votar-ne la incorporació d'urgència a l'ordre del dia, també es va aprovar una moció presentada per l'equip de govern d'Esquerra Republicana, PSC i Comuns, amb el suport de Junts i la CUP, en suport a les mobilitzacions de la pagesia davant la crisi del sector agrari. El PP es va abstenir justificant que era una moció electoralista. I el consistori també va aprovar, amb el vot contrari del PP i l'abstenció del PSC, una moció presentada per la CUP, en què s'insta l'Ajuntament a fer un homenatge a l'activista antifeixista assassinat a mans de l'extrema dreta del País Valencià, Guillem Agulló, a la plaça situada al final del carrer Vilafranca. A les portes dels dies forts de Setmana Santa, Trànsit preveu una operació sortida entre el matí de demà dijous i les 3 de la tarda del Divendres Sant, en què es calcula que sortiran de l'àrea metropolitana de Barcelona més de 570.000 vehicles. El Servei Català de Trànsit, en col·laboració amb els Mossos, ha establert un dispositiu especial de trànsit per Setmana Santa que s'inicia demà dijous a la tarda i finalitzarà dilluns de Pasqua, 1 d'abril, a la mitjanit. Mossos desplegarà més de 1.700 efectius i farà 1.500 controls entre dijous i dilluns. La Setmana Santa és la primera gran operació especial de l'any i es registrarà un volum de trànsit molt elevat. Aquest any es produeix en ple canvi d'estació d'hivern a primavera i això farà que la mobilitat es distribueixi entre les vies de muntanya i les del litoral català. A més, aquesta operació especial es tornarà a caracteritzar per la concentració de desplaçaments per l'AP7, un fet que s'experimenta des de fa 2 anys després de l'alliberament de peatges. En el que portem d'any, hi ha hagut 28 víctimes mortals per sinistres a les carreteres catalanes. També hi ha hagut una dispersió de la sinistralitat pel que fa a les vies i el 60% dels accidents s'han produït a la tarda i el 47% en divendres i dissabte. Per això el Servei Català de Trànsit fa una crida a la precaució en qualsevol de les vies que es facin desplaçaments i especialment les tardes de tots aquests dies de Pasqua.
El Museu Àngel Guimerà obre avui les seves portes a qui vulgui llegir obres del dramaturg. S'hi troben des dels discursos, fragments de cartes, poemes o trossos de les obres de teatre més conegudes de Guimerà. Les lectures es registren i poden seguir-se en directe des del canal de YouTube dels Museus del Vendrell. Aquesta activitat està dins dels actes de commemoració de l'any Guimerà. El Museu Àngel Guimerà ha obert les seves portes per anar a llegir textos del dramaturg a la seva sala del teatre. El museu ha reservat aquest espai amb diversos textos que els visitants podran escollir i llegir. S'hi troben des de discursos, fragments de cartes, poemes o trossos de les obres de teatre més conegudes de Guimerà. Tot i així, qui vulgui podrà portar el seu escrit preferit de l'autor i llegir-lo. Aquesta proposta va lligada amb els tallers de recitació que va dur a terme el poeta Josep Pedrals el 14 i 15 de març a la Biblioteca Pública Terra Baixa i al mateix museu. Des de la Casa del Dramaturg s'anima tothom a formar part d'aquesta marató de lectures cooperatives. Qui vulgui participar ha d'acostar-se al museu i formar part d'aquest enregistrament que servirà per donar a conèixer la figura d'un dels autors teatrals més importants del segle XIX, dins els actes de commemoració de l'any Guimerà aquest 2024. Aquest espai del museu ha estat obert durant el matí. A la tarda estarà disponible de 5 a 7. A més, les lectures poden seguir-se en directe pel canal de YouTube dels Museus del Vendrell. Per a més informació, es pot contactar amb el Museu Àngel Guimerà a través del correu electrònic museuguimerà@elvendrell.net o del telèfon 977 66 56 84. I aquests dies les parròquies de la comarca del Garraf estan treballant ja en els darrers detalls per poder celebrar una de les seves setmanes més intenses des de la vessant litúrgica. En el cas de la de Santa Maria de Cubelles hi ha una novetat destacada. La mort aquest gener de l'anterior rector, mossèn Joaquim Lluís, ha comportat una renovació en la direcció de la línia pastoral al municipi. Hi ha un nou rector, però en aquesta nova línia també hi té una gran responsabilitat, un matrimoni laic. Tota una novetat en el conjunt de la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat. El Joan i la Chiara ja són formalment els nous encarregats pastorals de la parròquia de Santa Maria de Cubelles. El Joan fa anys que està molt implicat en la feina de la parròquia, col·laborant en tot el que li és possible. Ell és professor a Vallirana i aquesta Setmana Santa la dedica a preparar i a celebrar la intensa activitat litúrgica d'aquests dies. De fet, ell ofereix la celebració de la paraula 3 dies a la setmana. El mateix que la Chiara, una jove italiana compromesa amb l'Església des de fa anys i que actualment està acabant un doctorat d'Història Antiga a la Universitat de Barcelona. Els dos es van conèixer a Itàlia fa 4 anys, es van casar i ara són el primer matrimoni laic que s'encarrega de la feina pastoral d'una parròquia de la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat. Una fórmula innovadora per dirigir la feina d'una parròquia que arriba després de la mort a principis d'any de l'anterior rector, mossèn Joaquim Lluís. Nosaltres pensem a tot el que calgui al dia a dia de la parròquia, de la rectoria, de les persones que venen també a buscar qualsevol cosa, però també fem un treball de pastoral amb ell, amb les persones, amb els nens de catequesis. Vam dir que sí i llavors quedava una segona part, que és com la valorarà la gent del poble, com la valoraran els feligresos, i sincerament estem molt contents de l'acollida que ha tingut aquesta proposta i d'aquest fet. La gent ens encoratja, està contenta, ens anima. L'activitat pastoral a Cubelles com a laics la desenvolupen el Joan i la Chiara, òbviament però, complementant-se amb la feina del nou rector de Cubelles, mossèn Agustí Panyella, que a la seva arribada al Garraf fa 27 anys, precisament ja va exercir durant uns mesos a l'Església Covellenca de Santa Maria, però Panyella continuarà a més exercint de rector de la parròquia de Sant Joan Baptista de Vilanova, on també hi continuarà vivint. Per això calia trobar un relleu a mossèn Joaquim Lluís que treballés permanentment a Cubelles i l'opció ha estat un matrimoni laic. Aquí hi ha també aquest moment de sínode de l'Església pel Papa Francesc, d'una renovació, i és en aquesta línia, no?, de que una parella jove, doncs, són els que marquen també cap a quina línia pastoral pot portar l'Església aquí a Cubelles. I aquesta és la gran novetat, perquè jo crec que dona accents des de, primer, des del món juvenil, i dos, des del món laic, no del món consagrat, cap on ha d'anar l'Església.
Tot i que moltes feines que els toca fer com a encarregats pastorals ja les feien també abans, el Joan i la Chiara asseguren notar ara la pressió del nou càrrec, si bé no han trobat cap reticència per part dels feligresos, al contrari. Una feina que també ha de ser de renovació, que posi de manifest el paper dels laics a l'Església Catòlica actual. I davant d'una mancança evident de sacerdots, doncs els laics hem de donar també un pas endavant i hem de dir que aquí també hi som nosaltres i que estem pel que faci falta per ajudar l'Església, per ajudar els sacerdots, per ajudar la comunitat. Estem pensant també què volem fer per canviar una miqueta les coses, perquè clar, aquest canvi s'ha de veure també a l'exterior de l'Església, al poble, tot el poble, també les persones que a millor no creuen, però ho han de veure, que aquí ha canviat alguna cosa. La decisió del bisbat de Sant Feliu de confiar en el Joan i la Chiara té una altra derivada que no és menor. Ara la rectoria hi viurà un matrimoni laic i és des d'aquí on desenvoluparà la feina pròpia de la parròquia, donant servei als feligresos. De moment, encara estan treballant en el trasllat. I arriba el torn de la informació esportiva, concretament sobre hoquei patins. 60 jugadors sot 16 de tot l'estat s'estan concentrant en aquests moments a Vilafranca, en el campus de la Federació Espanyola de Patinatge. Una expedició de jugadors que s'entrenarà durant tota la setmana a la poliesportiva i que està instal·lada a l'Albert Municipal, just al costat de la Fasina, on els jugadors també assisteixen a xerrades i conferències complementàries al treball de pista i que es distribueixen en tres grups dividits en dues pistes. Una feina amb sessió doble, matí i tarda. Llavors, cada grup treballa doncs, a nivell tècnic o tàctic les situacions que plantegem, i també hi ha un grup que ho treballa fora a nivell més de teoria per després poder passar a aplicar-ho. I tornem a fer alguna xerrada amb alguna persona que ens visita, alguna xerrada interessant sobre a nivell esportiu, de desenvolupament, de superació o aquests apartats, i després a la tarda tornem cap aquí i ja fem temes de competició. L'experiència enriquidora pels jugadors, vinguts de diferents punts de la geografia i que conviuen plegats. Hi ha nois de tot Espanya i hi ha molts que es creuen en competicions estatals i en d'altres que no. I al final els catalans es creuen molt més sovint, però clar, amb els gallecs o amb els asturians o els madrilenys costa més de trobar-se. Llavors aquí és interessant que puguin veure diferent hockey, no, com el viuen, i poder conviure tots junts, al final crec que és interessant. Dels 60 convocats, 13 són catalans i entre ells trobem dos vilafranquins. Molt xul, la veritat. Bueno, els companys i tot, molt xulos. Bueno, al local, tant com estem dormint allà com a la pista, que va molt bé aquí a Vilafranca, doncs bueno, les sensacions són molt xules i bueno, amb ganes d'entrenar. Molt guai, una experiència molt xula. A veure, imposa una mica perquè és la selecció espanyola i aquestes coses, però són, al final ens coneixem molts i bueno, molt divertit. I fins aquí l'informatiu del Gran Penedès. Nosaltres tornarem demà amb més notícies. Gràcies per acompanyar-nos.